Hola, hola, hola! És un altre vídeo, estarem tota la setmana patant-vos i sent molt pesats l'Ona i jo, però és que us hem d'explicar tota la informació i no volem que quedi cap dubte del concurs. Avui us expliquem què és un vídeo i què considerem vídeo, i és que un vídeo en el concurs serà qualsevol tipus de contingut audiovisual amb unes intencions humorístiques i amb un mínim de durada. Recordeu que els vídeos han de ser originals de l'autor que l'està fent i també que considerarem vídeo tant un muntatge com, per exemple, el que jo estic fent, que és xerrar a la càmera, però en aquest cas no és una intenció humorística. Vosaltres sí que l'heu de tenir, recordeu. Més coses a tenir en compte, i és que les durades dels vídeos dependran sempre de la xarxa social que utilitzeu, però no acceptarem vídeos que sobrepassin els 90 segons. I també recordeu que heu de portar sempre etiquetat el coixinet, el hashtag de concurs còmic 22. Us espero a tots en el concurs i petonets, petonets! No tengo nada más que decir. Para decirlo hace falta mucha clase.